Els pol·linitzadors són un grup d'insectes que ajuden a portar el pol·len d'una flor a una altra. Hi ha 4 grups principals. Els lepidòpters, que són les papallones, que poden ser diürnes o nocturnes, els himenòpters, que en aquest cas formarien part les abelles i les formigues, els coleòpters, que serien els escarabats, o els dípters, que serien les mosques. Aquest grup té un valor molt important, ja que sense ells la majoria de plantes amb flors que coneixem actualment no existirien. A més, són molt importants també perquè ajuden a pol·linitzar molts cultius que són de consum humà. Al Vallès, actualment, hi ha 2 espècies de papallones que es troben protegides. Una d'elles és la Iolana debilitata, que es troba a Sant Llorenç, i l'altra és la Melanàrgia occitànica, que es troba a Collserola. Aquesta pèrdua d'aquestes espècies és degut a la pèrdua d'hàbitats i també al canvi climàtic. A més, hi ha una problemàtica a nivell mundial, que és la pèrdua d'insectes degut a l'ús de pesticides i a l'agricultura extensiva. Les accions que es podrien fer per revertir aquesta situació seria l'agricultura ecològica, on no s'utilitzen pesticides químics, o bé el policultiu, on en una mateixa superfície s'utilitzen diferents cultius per imitar al màxim possible ecosistemes naturals.